Calor. Molta calor. Les platges estan plenes. No hi cap ni una ànima. Despreocupació. Les hores passen al sol. Oblidem els problemes. Les condicions de calor, vent i humitat converteixen estos paratges en autèntics polvorins. Qualsevol imprudència pot provocar una tragèdia. Un cigarret mal apagat provoca un incendi de matolls al costat de la carretera. De moment pareix que el foc no té massa importància, però les flames s'estenen. A pocs metres d'ací hi ha un bosc mediterrani format per carrasques, sureres, garroferes, albors, plantes aromàtiques i molts pins. En esta època de l'any, els arbres es transformen en pólvora. El foc, impulsat per la forta calor i el vent, posa en perill una zona verda de gran valor. Les plantes comencen a consumir-se. El foc no té pietat. Són les 11 del matí. Estem al costat de la Mediterrània. Les flames s'estenen. Les alarmes també. Emergències Castellón, dígame. Hola, ¿son bombers? Sí, digue'm. Crida perquè n'hi ha un incendi a la muntanya. Estic veient en el foc. Dirigidos a incendio forestal en la CV21 a l'altura del quilòmetre... Des del Centre de Coordinació d'Emergències es mobilitzen els cossos de bombers i les brigades forestals. Ha arribat el moment de la resposta. Dirigidos a incendio forestal en la CV21 a l'altura del quilòmetre 70. Cambio. Aquí el BRB231, que vamos hacia el incendio. Adelante para CPC, cambio. CPC, aquí helicóptero Charlie 1, estamos ya sobrevolando la zona que está afectando a Pinar y esto va bastante fuerte. Están adelantando como medios aéreos, helicóptero Charlie 1 y AT. Recibido, ¿me puedes pasar al capataz de la brigada, cambio? Eso tiene mal aspecto, ¿eh? Gema, moviliza el segundo despacho automático. Todo completo. Sí. Sí, me han comentado... 5 brigadas. Eso va muy fuerte, ¿eh? Afirmativo, muy mal, ha saltado una cita y va muy fuerte. Hace mucho ruido. ¿Pasarme con el técnico forestal? Sí, es urgente, ¿eh? Muy urgente. Vale. Els mitjans aeris sobrevolen la zona i després de fer una valoració d'urgència comencen a actuar ràpidament sobre l'incendi forestal. Pero para mí al saltar el barranco lo que era más preocupante era la parte derecha, me parece. Vale, sí, no, preocupante la derecha. Ahora mismo la izquierda va a contraviento y da una que se podría trabajar. Lo que pasa es que el flanco derecho hay unos cortados bastante malos, entonces eso está para sufrir, ¿eh? Malauradament, les flames ja han començat a fer-se grans i ara està en perill tot el bosc. Els avions i els helicòpters són insuficients. Les unitats terrestres també hi arriben. La situació és preocupant, però el treball de tots els mitjans servirà per a reduir la intensitat de l'incendi. ¿Cómo está eso? Sí, pues la cosa va bastante mal, ¿eh? Vamos a ver. La zona está por esta zona aquí de la zona. Vamos, ahí, empalman aquí. No va a agarrar más. Tira. Los medios aéreos están todos movilizados. Sí, eso lleva palo. Vale. Pues hay de brigadas, hay un despacho Sí. automático de 2. No, tenemos 4. Tenemos Vistabella, tenemos Villafranca, tenemos Castellfort, tenemos Chaeta. Muy bien. Vamos a mover a 3 brigadas más y movilizaremos un capataz coordinador más. Y una segunda cosa, hay que avisar a la Eliana para probablemente pedir medios aéreos de refuerzo. Vale, venga, pues venga, vamos a ello. L'objectiu principal dels bombers és controlar el foc i reduir-lo. Però com que les flames ja han agafat força, es produeix un efecte d'autoalimentació. És la tempesta de foc, una mena de tornados que tenen una força destructiva enorme. Va fer com un remolí de vent
però va pujar el foc una cosa de 300 metres en qüestió de 10 segons, 15 segons. Però una ruïdera que mai en la meva vida, porto així del 84 treballant, y mai en la meva vida había visto yo ese espectáculo, mai. Donde no había viento se ha generado un viento que a veces hemos tenido que sacar la brigada corriendo porque había un peligro de que se quedasen aislados, ¿no? y les pudiese coger el fuego. Pero bueno, son cosas de la naturaleza. Les descàrregues dels mitjans aeris donen els primers fruits. Hi ha moltes tècniques per a sufocar un sinistre d'estes característiques, però en esta ocasió s'ha triat atacar el cap de l'incendi. Els avions i els helicòpters tracten de destruir la part principal del foc. Alhora, les brigades forestals i els bombers, des de terra, intenten reduir la intensitat de les flames. Intentar de cola y ir avanzando. Sí, esto hay que empezarlo, ya digo, de cola, cerrarla donde podamos. Mientras el viento no empieza a rachar mucho y cambiante, yo creo que poco a poco irá. Vale, de acuerdo. ¡Volveros para atrás! Melitón, él te dirá dónde está la zona de descarga y os metéis ahí con él que parece que... Por debajo de donde tenías a Raúl, verás la columna de humo negro. No, fallo así, este lado más o menos está. Este treball coordinat dels equips a peu i dels mitjans aeris és el que assegura l'èxit de l'extinció. Però hi ha llocs on ja és massa tard. Els bombers han rebut l'avís de l'incendi quan les flames ja havien engrandit. No va a quedar ni nada. Cuidado, Carlos. Vamos. Cuidado, no saques la manguera, tú. Tranquilo, ya la controlo tú. Tú tira lo tuyo. ¡Va manguera! ¡Va manguera! Va manguera aquí. Pónsela. Corto, Pero la tráquea, que no se haya cambiado. Els efectius han de recular, perquè la violència que ha assolit el foc impedeix el pas. El perill és enorme. Quítate ahí. Toca el claxon, tira más adelante. Yo iba al volante y lo que es el copiloto, lo que es el acompañante, yo no lo veía. Estaba la cabina llena de humo y en ese momento pues sigues avanzando y hasta que ves unos pilotos rojos de alguien que ha frenado delante tuyo y ni siquiera podía bajar del camión, era abrir la puerta y las llamas entraban dentro. O sea, tuve que saltar y salir por la puerta del copiloto y en ese momento lo que se pasa miedo y el miedo que pasas es que no ves. Cuando bajamos del camión vi un montón de gente acostada en el suelo que pensaba que se habían perdido conocimiento por el humo y era que no podían respirar y estaban tumbados en el suelo porque allí podían encontrar algo de oxígeno. Les flames estan guanyant la batalla. La calor, el vent, la baixa humitat de l'ambient i la sequedat de moltes plantes donen força al foc. Ara ja són centenars d'hectàrees les que s'han cremat. Un sinistre així pot acabar amb enormes extensions de bosc. Però al contrari del que moltes vegades pensem, els arbres mai es cremen alhora. Un front de foc té una amplària relativament estreta. De fet,
les flames poden travessar una zona verda en només un minut i convertir-la en cendres. Tú empiezas a actuar en un sitio, pero el viento cambia de posición, toma fuerza, te envuelve, se embolsa el humo y claro, pues se viven situaciones como esa, como las que te toque salir por donde has entrado corriendo o tirarte dentro del quemado que sabes que no se volverá a quemar buscando protección, o tumbarte en el suelo buscando aire cuando el humo se ha embolsado. El foc, animat per les condicions ambientals i pel vent de ponent, està arribant a una velocitat de propagació molt elevada. A més, ara s'afegeix un altre motiu de preocupació. Al costat de la zona sinistrada hi ha diverses urbanitzacions. Això condiciona els treballs d'extinció. Ara, l'objectiu dels cossos d'emergències és salvaguardar els béns materials i, sobretot, les vides humanes. Per un moment el bosc queda en segon lloc. La Guàrdia Civil vigila que ningú no es quede dins de la zona de risc. Diríjanse a la salida de la urbanización. Diríjanse a la salida de la urbanización. Dejen libre todas las salidas y entradas. Necesito ya, pero que yo, una niña ahí, una otra niña allá. Pero vale. Vale. Te falta estos tiros que no se cojan. Si se cogen, nos vamos al aire. ¡Cúbrenos! Mentrestant, els bombers i les brigades s'enfronten al foc de forma directa. Això els obliga a arriscar-se encara més. ¡Vámonos! ¡Atrás! Tener que hacer marcha atrás, porque si no lo hubiéramos hecho no estaríamos aquí contándolo hoy por hoy. Empiezas a trabajar en una zona, el viento te está apoyando y en cosa de segundos pues te cambia el viento, tienes que salir a lo que es el quemado, intentar salir a una vía de escape para no quemarte, si no nos quedaríamos ahí. Entonces ya digo, veces nos pasa muchísimas, o sea, lo pasa claro, estamos siempre trabajando en el límite y y peligros los tenemos todos. Milers d'arbres estan envoltats de foc i es produeixen flames de quasi 20 metres d'alçada. Les temperatures a què arriben estos incendis són espectaculars. De fet, així es poden superar els 500 graus. Els bombers i les brigades forestals estan acostumats a enfrontar-se a la calor, però el cos humà té uns límits i a hores d'ara estan a punt de traspassar-se. Hay momentos del incendio donde no hay ningún tipo de control, ninguno, y no lo tiene nadie. Es como intentar controlar un terremoto, es algo natural, o sea, es imposible de controlar. Cuando llegas no puedes respirar por el humo y no tienes visibilidad y ya no sabes realmente por qué no te deja ver el humo, sabes que no puedes seguir avanzando porque no sabes dónde te metes. Durant els primers anys de la dècada dels 90, la Comunitat Valenciana va patir una època maleïda d'incendis forestals. Avui, l'increment dels mitjans d'extinció, la prevenció i la conscienciació dels ciutadans han fet possible que es reduïsquen molt les hectàrees calcinades cada any. Tot i això, en moltes ocasions, el foc s'inicia per la negligència de les persones. És el cas de cigarretes mal apagades o fogueres per a cremar rastolls que es descontrolen.
Però les causes naturals també són molt importants. Un simple raig pot provocar un incendi instantàniament. Altres vegades, les arrels dels arbres guarden la calor durant hores, inclús durant dies. En el moment més inesperat, pot desencadenar-se un altre foc forestal. Rayos que caen en determinados lugares suelen caer en árboles o en el propio suelo, en el mantillo, y entonces lo que se produce es una especie de combustión lenta e incompleta de lo que es el sustrato del suelo, y entonces bueno, son fuegos muy latentes que no avisan, por decirlo de alguna forma, sino que están ahí en cuanto cambian las condiciones meteorológicas, es decir, se levanta aire o sube la temperatura o cambian una serie de factores climatológicos, pues el incendio pasa de ser una combustión latente a producirse ya una combustión en toda regla que permite la propagación del incendio a los árboles, a los arbustos, etc. ¿no? Este incendi s'ha iniciat per una imprudència i les flames continuen creixent. Ara és un altre moment crític. Quan un incendi creix fins a aquestes magnituds, els mitjans aeris han de fer un treball molt important. La coordinació és imprescindible. D'això depèn que puga reduir-se el volum de les flames. Vamos a hacer una cosa. Vamos a ver, no, esa zona no me preocupa porque es esta carretera. Sí, vale, gracias. Una cosa, esta carretera no preocupa ya porque está el frente prácticamente extinguido. Entonces, ahí podemos avisar al COS para que, si garantizan que está controlado, los medios de extinción la puedan abrir. Tenemos que comprobar que está garantizado el avituallamiento para 65 personas. Tenemos que dar el relevo a los capataces coordinadores y al turno de bomberos. En tercer lugar, lo que tendremos que situar es el centro de recepción de medios, porque antes comentaban que se había quedado un poco atrás y los accesos a ese centro están bastante mal como para que aterrice cualquier máquina. Sí, no, es que por esta pista, que era la antigua que estábamos utilizando, está dificultosa. Me ha llegado un vehículo terrestre que me ha dicho que... Pues entonces vamos a meterlo pista al fondo y meterlo en una zona de llano y que por lo menos puedan aterrizar máquinas para el tema del reparto del avituallamiento. Luego ya resituar todo el tema de los flancos. Había una porción aquí de flanco que se estaba complicando bastante y entonces habrá que reconcentrar todos los medios, hablar con el jefe del sector 3 y para que reconcentre. Des de l'aire, els helicòpters llancen aigua amb escuma per mitjà dels bambis, que és com s'anomenen els seus dipòsits exteriors. Mentrestant, els avions utilitzen altres agents extintors, com el retardant. Així, s'aconsegueix baixar la temperatura de la zona afectada i, per tant, s'impedeix l'evolució del foc. La función de los retardantes es exactamente la misma que aporta el agua, nada más que luego cuando llega al frente la planta arde de forma muy lenta, la intensidad de calor es menor, por lo cual permite al combatiente acercarse a la planta. Però els mitjans aeris només poden treballar amb llum solar. Per això, hauran d'aprofitar estos últims moments. Malauradament, el sol comença a amagar-se. Avions i helicòpters es retiren. El dia s'acaba, però el foc no. En arribar la nit, les flames s'estenen més lentament, ja que les temperatures baixen i la humitat augmenta. Aquestes condicions s'alien amb els equips d'extinció. Les brigades i els bombers fa moltes hores que treballen davant del foc. És un esforç necessari. Ells són els únics que poden evitar que la tragèdia es faça més gran. Iré vigilando cuando terminemos aquí, de donde está usted, todo ese barranco arriba, toda la carretera arriba, ¿eh? La carretera arriba. Vale, de acuerdo. De nit és més senzill controlar el foc, però també és cert que l'esgotament és molt gran i, a més, sense llum apareixen nous problemes. Por la noche se complica, pues, como todo el mundo entiende, pues, la falta de visibilidad. Los medios aéreos ya no pueden actuar, entonces tienes que ir tirando mano de las fuerzas que te queden para seguir intentando atajar ese incendio. Quan els professionals s'enfronten directament al foc, no hi ha altre remei que jugar-se la vida. Les flames canvien de direcció contínuament i el perill és enorme. Les brigades forestals i els bombers tracten de guanyar la batalla amb aigua i diferents eines manuals, però hi ha altres mètodes.
Un d'ells és l'ús de bombes extintores que esclaten amb la calor i en cada explosió distribueixen agents que rebaixen el foc. És un sistema que comporta alguns riscos i per això avui està en desús. Però de vegades el poder del foc és tan gran que només es pot vèncer amb més foc. És una tècnica molt arriscada que consisteix a buscar un lloc que s'utilitzarà com a mur de contenció. Simultàniament es provoca un altre incendi que s'enfronta al foc inicial. El resultat és que es consumeixen totes les flames. Almenys, això diu la teoría. Lo que hay que hacer es prever que ese fuego va a seguir avanzando con gran velocidad y partir de un punto de apoyo para utilizar un camino, una carretera, una zona que nos dé cierta seguridad para aplicar ese contrafuego. Eso solo se puede hacer con horas de antelación, con mucho orden y con muchas medidas de seguridad. Per a utilitzar la tècnica del contrafoc s'han de tindre en compte moltes coses. La direcció i la força del vent, la humitat, la temperatura, la inclinació del terreny, la vegetació i molts altres aspectes. Això converteix el contrafoc en una operació d'alt risc. Es una labor que ha de exigir el consenso de los medios intervinientes, ha de provenir solo de un mando, la orden, y ha de hacerse de una manera muy ordenada y con mucha cautela, por supuesto. La nit continua. L'incendi principal també. Les característiques d'este terreny i el fet que està ple d'urbanitzacions impedeixen aplicar tècniques que facin perillar els nuclis de població. Esta és la raó per la qual les brigades i els bombers continuen enfrontant-se cara a cara amb el foc. Miguelito, queda tu pelín intercalat. O qui està l'últim? L'obscuritat i el treball dels professionals i els voluntaris estan aconseguint reduir les flames. La nit està a punt d'acabar i s'ha d'aprofitar el moment. Esta és la millor oportunitat. Una altra vegada sol i calor. I una altra vegada avions i helicòpters. Afortunadament, l'incendi s'ha reduït molt i els mitjans aeris tornen a llançar agents extintors. Este ja és l'últim atac. El foc està a punt de morir. Lo pasas mal, vientos muy fuertes y realmente te bajas destrozado, pero bueno, te queda la satisfacción de que has hecho algo que te gusta y que te fastidia que se queme, ¿no? Els professionals han de tindre especial precaució en remullar tot allò que ha tocat el foc. Pot tornar a agafar-se en qualsevol moment i l'única manera d'evitar-ho és repassant la zona afectada. A la derecha y la otra hacia la izquierda para cubrir más zona. Vale, recibido, pero no hemos llegado, estamos bajando. El foc s'ha acabat. Persones i vivendes s'han salvat. Però darrere de les flames queda un desert de cendres. El verd de fa 24 hores s'ha transformat en un to oscur i trist. Molt trist. Cada estiu, la Comunitat Valenciana perd centenars d'hectàrees de bosc. Els mitjans per a lluitar contra els incendis forestals no paren d'incrementar-se, però el que de veritat és necessari és que tots siguem conscients de la importància que té el nostre patrimoni natural. Per davant de l'extinció dels incendis està la prevenció. Tot i això, en qualsevol moment, en qualsevol lloc, un paratge natural pot morir a causa del foc.